Us heu preguntat mai com una simple melodia pot canviar una vida? Like, deixeu-me que us ho mostri. Gràcies al poder de la musicoteràpia, els residents de centres d'atenció experimenten canvis increïbles. La música redueix l'ansietat, la tristesa i l'agitació i genera alegria i ganes de fer coses. Ens porta records, millora la comunicació i la memòria, especialment en persones amb demència. Les activitats en grup es tornen divertides i participatives, s'acaba amb l'aïllament i es crea un ambient familiar i acollidor. Físicament, la música disminueix la sensació de dolor, ajuda a moure's millor i fins i tot enforteix les defenses. Per als centres d'atenció, els beneficis són enormes. Un ambient més alegre, un tret diferencial i una reputació excel·lent. A més, sovint significa menys despeses i un personal més content. Així doncs, per què no aprofitar l'harmonia de la musicoteràpia? Transformeu vides, animeu els ànims i creeu una llar agradable i alegre per a tothom.